I de nou, benvinguts a Eufènix Barcelona. Hola, bon dia, gent d'Eufènix. Avui tenim el grandíssim honor de tenir aquí el Jesús Corrius, que va ser un dels primers col·laboradors del Softcatalà, i gairebé seria millor que ens expliqués ell una mica tot el procés aquest del que fem servir gairebé tothom, com volem corregir un text o que ens ajudi algú a veure si fem gaires faltes o no, perquè tenim la desgràcia de saber-ne, sobretot la gent gran com jo, que no vam poder anar gaire a estudi, doncs, bueno, ens ajuda molt les eines com el Softcatalà i d'altres. Bueno, Jesús, a veure què... Doncs mira, Softcatalà és una associació de voluntaris que aquest any ja porta 26 anys. Es va començar a l'any 1998, on una diferent gent va començar doncs, a treballar per l'ús del català a les noves tecnologies. En aquell temps, internet, totes les tecnologies eren molt diferents de les que són ara. El primer projecte que va sortir va ser traduir un navegador web a internet, perquè en aquella època doncs, el català, tant als ordinadors com a internet, doncs, no existia. Tu podies connectar a internet a mitjans dels 90, et podies connectar, però el que veies és que el català doncs, no existia, no hi havia pàgines web en català, no existia. I un dels primers projectes que es va fer de manera voluntària va ser la traducció d'aquest navegador. A partir d'aquí doncs, s'hi va anar apuntant molta gent, entre ells jo, i es van anar fent diferents projectes i a mesura que han anat canviant les tecnologies i les coses, doncs s'han anat fent projectes adaptats. Com pots imaginar, els últims 25 anys doncs, han canviat moltes coses. Ara el tema dels navegadors ja no és tan important. Ara estem parlant molt més de temes d'intel·ligència artificial i tot això. I Softcatalà doncs, s'ha anat canviant i s'ha anat adaptant a tot això, amb sempre amb una idea base, que la idea base doncs, és fomentar l'ús del català en les noves tecnologies, que nosaltres ens puguem dirigir en català a internet, assistents de veu, al nostre cotxe, a la nostra rentadora, al nostre microones, el que sigui, doncs, que ens puguem dirigir en català. Jo vaig començar a Softcatalà doncs, traduint com a voluntari, però jo tinc un perfil més tecnològic. Jo de tota la vida m'ha agradat molt el tema de les noves tecnologies, els ordinadors i aquestes coses, i de poc a poc em vaig afegir més a la part més tecnològica de Softcatalà que no a la part de la llengua. Però nosaltres tenim voluntaris que saben molt de llengua i no saben res de tecnologia, i llavors tenim voluntaris que saben molt de tecnologia però saben molt poc de llengua. I així una mica barrejats, doncs aconseguim tenir una associació en què hi hagi gent que pugui fer projectes com els que fa Softcatalà. I amb això jo a vegades el que quedo una mica distret doncs és que tot sigui altruistament, no? Sí, això és molt important per nosaltres. Nosaltres partim, hi ha una filosofia que es diu l'ètica hacker, que en realitat és una manera de... Hi ha hagut diferents comunitats, per exemple, a Wikipedia, per exemple, Linux i, per exemple, altres projectes que són gent que s'ha conegut a través d'internet i ha col·laborat de manera voluntària a fer un projecte. I això és una mena de forma de treballar que nosaltres hem adoptat sempre de Softcatalà. Nosaltres, per exemple, mai no hem demanat ni ens han concedit mai cap subvenció, absolutament res, sempre ho hem fet des de voluntari, i crec que és una de les coses que fa que la gent... o com a mínim que ens haguéssim pogut mantenir com a associació durant tant de temps. Perquè voluntaris, doncs, venen i van, però 26 anys, moltes vegades la mateixa gent aquí continuant sent de voluntaris, és perquè doncs, hi ha una forta motivació, i al final també moltes vegades perquè després de tants anys de conèixer-nos hi ha molts que som com una gran família a Softcatalà, som gent que ens coneixem com aquell qui diu de tota la vida. I això fa molt perquè Softcatalà tiri endavant. No, que jo, per exemple, que sóc ja, a la meva edat, doncs ja no tenim, ja això de les tecnologies a mi, jo començo a entendre alguna cosa, moltes de les coses que parleu gairebé no les he començat a entendre ara, una mica per necessitat, una mica per... Sí, a veure, és que una cosa com... Les noves tecnologies ara ja són una cosa estranya, però si pots imaginar
fa 26 anys, crear una associació com Softcatalà, parlar d'ordinadors, parlar d'internet, realment érem un nínxol que gairebé no coneixia ningú. Érem realment un nínxol. I ara hem tingut la sort doncs, que les noves tecnologies doncs, cada vegada s'han anat implementant més a la societat, que també té els seus reptes a tot el tema de les noves tecnologies, perquè hi ha tot el repte de la privacitat, hi ha tot el tema de cessió de dades, perquè està molt bé que tu, sense que li diguis res, l'ordinador ja sàpiga, per exemple, les sabates que a tu t'agraden, o sàpiga moltes coses de tu, i moltes vegades, o on és casa teva, però el tema d'un mapa i tot això, però clar, al final, tu estàs donant aquesta informació a certa gent. I moltes vegades no som conscients d'aquestes coses. Les tecnologies ens ajuden molt, són molt útils a la vida, però tenen tots aquests reptes que s'han d'anar molt en compte i que també la gent hauria de saber. Sí, perquè hi ha molta gent que sembla que només vulgui viure a base de l'esquena dels altres o amb estafes o amb històries d'aquestes. També, però al final quan s'inventa internet és una manera de comunicar-se a la gent. I tu pots comunicar algú pel bé, per fer un projecte en comú, perquè, per exemple, no sé, us interessen els ocells i trobes algú d'un altre país o el que sigui, que també li interessen molt els ocells. Però també, clar, això també dona peu a gent que no sigui bona i que vulgui fer estafes i que es vulgui dirigir a tu doncs, per robar-te o pel que sigui. I ho pot fer per telèfon, ho pot fer per internet, per carta suposo que ara ja no, però ho pot fer de moltes maneres. I al final tot té coses bones i coses dolentes. I hem de tenir en compte amb això. I hem d'aprendre a diferenciar una mica la gent que ens vol bé i la gent que realment doncs, l'únic que vol són els diners. Sí, però com ho diferencies? Per exemple, ara jo em trobo que a vegades em truquen els bancs i el primer que et fan, demanar-te el DNI. I jo els dic sempre, jo et donaré el DNI per telèfon. I diu, és que jo soc del banc. I dic, jo el rei d'Espanya. Se los ha jodido, sí. No, normalment, quan et truquen per una estafa, normalment sempre hi ha certa pressa. Sempre hi ha com... T'intenten posar en una posició en què tu no tinguis temps de pensar i sempre és pressa. Has de fer això abans d'una hora o perdràs els diners, has de fer això abans de demà, sempre t'hi posen certa pressa. Quan veus que et posen certa pressa en algunes coses, la major part de vegades és una estafa. Però tens tota la raó, i et puc trucar a tu i dir, hola, soc del banc. Tens aquí una mosca que... Sí. I et puc trucar a tu i et dir, mira, soc del banc. Com ho saps que soc del banc, que tu ets del banc? Jo els dic, jo el rei d'Espanya. Sí. No, però clar, i s'aprofiten de la gent i gent, ja el dic, els volen atabalar. Els hi volen donar pressa perquè s'atabalin, perquè no pensin, perquè no truquin a algú que potser sàpiga més de noves tecnologies i s'aprofiten d'això, per desgràcia, doncs, per estafar la gent. I això ho fan per telèfon, ho fan per internet i ho fan de moltes maneres. No, perquè, la tecnologia, jo com ara, com a principiant, encara que es tingui una edat ja, però amb això soc un principiant. Llavors, doncs, jo fa molt poc que sé engegar, ja t'ho he explicat abans, que fa molt poc que sé engegar un ordenador i el mòbil encara a vegades em costen moltes coses. Sí. I a base de... Una mica jo crec que el primer que s'hauria d'ensenyar amb la gent gran és allò que t'he dit abans. Si t'equivoques, bé, pots apretar aquí per desfer l'error. Sí. Perquè això és el que més m'atabalava amb mi, perquè comences a apretar i acabes, doncs, que, No, sí, i a la gent gran no li costa. Jo algun cop he fet alguna formació així per gent gran i tot això sobre l'ús de mòbils i costa molt. Però és que, clar, és una cosa completament diferent, on les experiències que puguis tenir de la teva vida no s'apliquen en un mòbil. Són coses completament diferents, és com si fos un altre món. I a partir de certa edat, que ja costa més canviar, ficar-se a les coses noves, doncs és normal. I ens trobem així molta gent. I el que passa que la societat va cap aquí, hi ha gent que es queixa, per exemple, els bancs cada vegada demanen més fer coses per internet, hi ha molta gent gran que no ho sap fer-ho, hi ha associacions de gent gran contra els bancs i totes aquestes coses, i és un canvi gros, i és un canvi que moltes coses serà positiva i altres doncs, que potser no tant. Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!
Bueno, Jesús, i tornant una miqueta amb allò que estàvem parlant del softcatalà, el que sembla, a mi em sembla bastant increïble, per dir-ho d'una manera, que, per exemple, que ho faci gent que realment altruistament, com hem dit abans, i que la Generalitat o llocs d'aquests que diuen que han de defensar el català no hagin apostat o ajudar-vos a... Nosaltres hem tingut, a vegades ens han ofert aquestes ajudes, però quan es va fundar Softcatalà, des del principi vam tenir clar que nosaltres no volíem rebre subvencions, perquè al final quan tu reps una subvenció és una ajuda, et permet fer coses, però al mateix temps et lliga. Et lliga, et dona certes responsabilitats i nosaltres sempre hem volgut fer doncs, el que nosaltres sempre hem cregut que era més convenient, que ens podem equivocar, podem tenir raó o no, però sempre hem volgut fer la nostra i fer-ho de la nostra manera. A més, això també està relacionat amb el tema de que els voluntaris que tenim a Softcatalà, per exemple, no reben un sou, no reben diners per la feina que fa, i això ens dona un tipus de voluntari doncs, molt particular, que és un voluntari que ho fa perquè ell vol, que dona el seu temps, perquè o interessa el català, o interessa les noves tecnologies, i que ell mateix sap que no rebrà cap compensació econòmica a canvi de col·laborar amb nosaltres. I tothom qui vulgui col·laborar, com ho podria fer? Es poden, a través de la nostra web, doncs hi ha formularis, tenim un canal de Telegram, hi ha diferents maneres de parlar amb nosaltres. La idea és, si una persona té un projecte, si vol col·laborar en un projecte determinat. Normalment, moltes vegades, la gent que vol col·laborar és perquè fa servir un programa informàtic, aquest programa no està en català o només està traduït a la meitat, i vol ajudar, per exemple, a traduir. Si és un projecte que portem nosaltres, doncs aquesta persona, per exemple, pot ajudar a traduir. Si té un perfil més tècnic, doncs pot fer nous projectes. Ara estem molt ficats en temes de més d'intel·ligència artificial i aquestes coses. I si té doncs, interès en col·laborar amb aquestes coses, doncs que contacti amb nosaltres. Però, per exemple, jo ara que sóc un ignorant, i mira, m'ha tocat fer-ho, no? Com suposo, i ho reconec, que el maco de les històries és reconèixer que no saps, i això dona la possibilitat de tenir ganes d'aprendre. Si reconeixes que no saps, tens ganes d'aprendre, però hem creat una societat que sembla que tothom ha de saber de tot, i ningú sap res, però tothom fa veure que ho sap. Per exemple, com pot col·laborar una persona que no, com jo, que de català no n'he fet gairebé mai? El més important de tot, més que col·laborar amb Softcatalà, el més important és el tema de l'ús de les aplicacions en català, perquè al final a les grans corporacions i les indústries importants el que fan és mirar números. Tot això és d'Excel, i miren els números i veuen la gent que ho fa servir. És una mica com el que podem relacionar amb el cinema. Està molt bé fer manifestacions de que es faci cinema en català, però clar, en el moment que treu una pel·lícula en català, si no la va veure ningú, tenim un problema. El mateix passa amb la informàtica. El més important que pot fer qualsevol persona ara mateix per ajudar el català a les noves tecnologies és, per exemple, agafar el mòbil. Tinc el mòbil en català? No. Com el poso en català? Ordinador? En què està? Està en català? No. Com el poso en català? El cotxe, la rentadora, el televisor, qualsevol cosa, mirar primer si es pot posar en català. I si està en català, posar-lo. Perquè això ens dona força dels números. I les grans empreses, que són les que s'encarreguen de prendre les decisions, miren la gent que navega en català, miren la gent que fa servir el Windows en català, que fa servir no sé què en català, i prenen decisions sobre això. El millor que podem fer és utilitzar-lo, però sense cap mena de dubte. Molt més, fins i tot diria que val més fer aquest esforç d'utilitzar-lo que no pas, per exemple, organitzar una manifestació i tot això. És més important utilitzar-lo que no la protesta i altres coses, que també està bé protestar si ho tens un mòbil o no està en català, que està bé. Però el més important és utilitzar les coses que podem utilitzar. O sigui, fer servir el català... Fer servir el català, és el millor que podem fer, sense cap mena de dubte. Això és el que ens toca fer, si us volem ajudar, doncs me n'alegro. Bueno, jo faig servir el català per gairebé tot. No l'he fet en l'escola, però... I, bueno... Llavors, una altra cosa que em vaig una mica així com a... Per exemple, bueno, hi havia algun dirigent polític que havia dit que de català eren 7 idiomes, o 8 o 9, jo que sé quina tonteria va dir aquell senyor, no? Quin tipus com ho diríem,
de paraules diferents. Per exemple, jo ara entro al softcatalà i soc mallorquí. Sí. Val? És català, per mi és català, pel que A, aquell senyor era un altre a idioma. Mallorca la majoria de gent en diuen català. També. Bueno, doncs aquell senyor deia que no, que era mallorquí, però bueno, aquell senyor ja no hi és, i bueno, doncs llavors les faltes d'ortografia Nosaltres, per exemple, tant tot el que és el tema del corrector, que és l'eina que més utilitza tothom, doncs està preparada per totes les variants dialectals del català. Però has de pensar una cosa, jo crec que ara mateix a Softcatalà la gent del Principat són minoria. Hi ha més gent ara a Softcatalà de València o de les Illes que no pas de Catalunya. Hi ha gent de Catalunya, el projecte neix d'aquí, però, per exemple, el president de Softcatalà, per exemple, és de València, ara mateix. I jo crec que hi ha molta gent que ha vingut col·laborant des d'altres regions, des de València i des de Mallorca, molta gent. No és Softcatalà només un projecte de la gent d'aquí, sinó que és de tot l'àmbit lingüístic. I ara amb això de la intel·ligència artificial i el softcatalà, això com es pot col·laborar o com s'hauria de fer perquè... Mira, ara sembla que tot el tema de la intel·ligència artificial ho és tot. A tot arreu es parla només d'aquest tema. La intel·ligència artificial és bona per moltes coses. Per altres coses encara és més tonta que no pas intel·ligent. Però crec que és un repte important i un canvi important per tota la societat i per tots nosaltres. Softcatalà estem fent coses ara amb la intel·ligència artificial, estem fent coses de doblatge al català de vídeos utilitzant intel·ligència artificial. Són projectes que ara hem presentat fa poc i s'estan portant. I al final això ens porta al tema de que tot el tema del contingut en català a internet, ja sigui llibres de text, ja sigui vídeos, ja sigui àudios, és especialment important perquè totes aquestes intel·ligències artificials s'entrenen amb les coses que troben per internet. I si troben continguts en català, doncs s'entrenaran en català. I això fa que tot el tema de creació de continguts sigui especialment important a dia d'avui amb tot el tema de la intel·ligència artificial. I després amb la intel·ligència artificial veurem coses que potser ara molta gent no s'imagina. Estem molt a prop ja de que els cotxes condueixin sols, que tinguem un robot a casa que ens faci el sopar o que renti els plats i tot això. La idea des de Softcatalà és que nosaltres hi puguem dir al cotxe, ens puguem dirigir al cotxe en català per dir, avui anar a Barcelona, porta'm, o que si tenim un robot a casa doncs, que ens planxa i que ens fa les feines, doncs que ens puguem dirigir al robot en català. Jo amb això de la intel·ligència artificial i dintre de la meva ignorància, l'altre dia vaig veure una cosa que vaig pensar, hòstia, doncs això... Hòstia, representa que la societat, les escoles, tot ens ensenyen una competitivitat que has de ser això, has de ser així, has de ser això, has de pensar, has de vestir així, has de tenir aquest tipus d'això. I ara amb la intel·ligència artificial l'altre dia vaig veure una aplicació que una persona, jo que sóc lleig com un pecat, em tira una foto i surto que el Brad Pitt al meu costat és un niñato. I dius, hòstia, si ara ja teníem un nivell de moltes nenes que sobretot les noies que reben bullying perquè no reben bullying, perdona, que no se senten bé perquè no estan com diuen que ha de ser com ens enfoquen que hem de ser, de cos i de cara i de tot plegat, doncs ara imagina que pugem el llistó encara més amunt, de cara a una nena lletja la farem guapa, ara ja, i la lletja què en fem? O la transformem en intel·ligència artificial, però el natural seguirà sent lletja. No, exacte, al final trobarem que a les xarxes socials tothom és guapo, però quan sortim d'aquest món, que és un món a part, no és el món real de les xarxes socials, doncs ens trobarem gent normal i de tota la vida. I no només és aquesta transformació amb lleig guapo, també s'estan creant molta gent que no existeix. S'està creant nois que són perfectes en moltes coses, que parlen molt bé, que són molt llestos, que són molt guapos, però que no existeixen a la vida real. I hi ha molta gent que segueix aquestes persones, que segueix els seus consells i que els té com ídols o algú important i algú que han de seguir. I són gent que ara mateix no existeix. Doncs veus, això jo li veig com una contrapartida que
que és que hi ha molt problema amb això. Avui dia i ara encara ho estem... És un salt molt gran. La intel·ligència artificial, mira, perquè si no pots conduir, que el cotxe et porti a Manresa, és positiu. Perfecte. Però també hi ha moltes altres coses que són negatives o són coses que encara ni tan sols les coneixem. Perquè ara estem parlant dels reptes de la intel·ligència artificial amb una intel·ligència artificial que és a dia d'avui. Com serà aquesta intel·ligència artificial d'aquí 2 anys, 3 anys, 5 anys? O millor serà una cosa que ni tan sols som capaços ara mateix d'imaginar-nos. I cada nova cosa, cada canvi, doncs, provoca els seus reptes. Però jo crec que això haurien ja d'ensenyar-ho a les escoles, totes aquestes coses. I en canvi vas a les escoles i veus, perdona que et talli, i veus les mestres que segueixen la moda. Oita, això és tendència. I dius, a veure, que estem aquí amb tendències i tonteries encara. La intel·ligència artificial ara mateix són coses molt noves, coses que canvien molt ràpid, que ara aquesta setmana són d'una manera, la setmana que ve poden ser d'una altra. És molt difícil educar amb aquestes coses que encara no estan ben definides i que canvien tan ràpid. Però arribarà un punt que, sens dubte, haurem de fer. Ara hi ha hagut una època en què les pantalles a l'escola es considerava un avanç i ara a molts llocs les estan traient, les pantalles a l'escola. Eren bones i eren dolentes? És que encara ens hem d'acabar d'adaptar i ho hem d'acabar de veure i potser necessitem que passi una generació per acabar de veure exactament com ens podem enfrontar a la intel·ligència artificial. Però és que serà un canvi molt gran. Ara la gent no anirà amb mòbil, anirà com un aparell aquí que portarà el pit i li dirà qualsevol cosa, sabrà del temps, sabrà de qualsevol coneixement, ho tindrà tot aquí i es relacionarà amb ell a través de la veu, per exemple. I canviaran moltíssimes coses. I és que és molt difícil simplement saber cap on anirem i quina serà la millor manera d'educar-nos amb tot això, perquè ens haurem d'educar. Al final no només els nens, ens haurem d'educar tots amb totes aquestes coses noves. I el haver fet això del softcatalà o que fa tants anys que hi ets, doncs quina és la gratificació teva o el que penses on arribarà el softcatalà? O on t'agradaria que arribés? O què t'agradaria? Mira, en el fons Softcatalà és una organització que no hauria d'haver existit mai, perquè en un país normal doncs, no necessiten una organització com Softcatalà. Nosaltres vam néixer en un cas d'una emergència, que era el tema que internet i les noves tecnologies en aquella època el català no existia. Ha canviat molt des de que vam començar fa 26 anys, però la veritat és que l'objectiu de Softcatalà sempre ha estat el de desaparèixer, però desaparèixer en el sentit de que no fa falta. I en quin sentit no faria falta? Doncs en el moment en què el català a internet, català en noves tecnologies, el contingut en català que nosaltres podem consumir ja és ben normal en comparació doncs, al que pot ser en altres països, doncs Softcatalà hauria de desaparèixer. Però desaparèixer per bé, desaparèixer perquè no té sentit que continuï existint. Bueno, però també hi ha altres països, no?, que també llengües minoritàries. Softcatalà ha tingut, jo crec, un reconeixement molt important en molts països que tenen doncs, llengües minoritàries i nosaltres hem anat, i jo personalment he anat per exemple, a Brasil, o també he anat a Hongria, o també he anat a la Xina, fins i tot, a explicar quina era la feina que fèiem a Softcatalà, perquè el món està ple de llengües petites i llengües minoritzades, i a la gent no interessa saber com ens hem organitzat nosaltres i com hem pogut fer tanta feina durant al llarg de tants anys, perquè normalment el que passa és que una organització com a Softcatalà t'aguanta 2 o 3 anys. Nosaltres jo crec que el que estic més orgullós jo de tot el tema d'organització és haver-ho estat capaços d'aguantar durant tant de temps, 26 anys que portem fins ara. I estic orgullós de tot això, orgullós de la gent que ha col·laborat amb nosaltres, que són molta gent. Alguns han col·laborat 20 anys, els altres 10, els altres 5, els altres 2 anys, però tothom ha posat aquí el seu gra de sorra per fer de Softcatalà el que és ara. Però el millor que pot fer Softcatalà doncs, és desaparèixer perquè ja no fa falta. Doncs jo gairebé diria que per agrair a Softcatalà i a la gent que heu portat a terme aquesta gran tasca, que gairebé fem servir tots per veure quan fas un escrit, mirar si l'has cagat o no, perquè jo pla la cago, doncs agrair-te moltíssim i agrair a tota, i de la manera d'agrair-vos és fer servir el català amb tot, tal com has comentat abans. Sí. Nosaltres, per exemple, tenim eines i guies per configurar mòbils en català, per configurar ordinadors en català.
Si algú té un dubte de com fer-ho, doncs que vagi a la nostra web i allà trobarà guies de com fer-ho, o que demani ajuda. Doncs, bueno, amb això, doncs, jo, sobretot, i espero que molta gent, doncs, faci servir, doncs, tot el català, sobretot, amb tot el que puguem, si més no per agrair a la gent que tants d'esforços altruistament, que això, avui dia dir altruistament ja gairebé sembla com una cosa rara. Per sort sí que hi ha gent que, per exemple, tenim coses com la Viquipèdia en català, que és una eina fonamental, que també està feta per voluntaris. Hi ha moltes coses bones que s'han fet amb voluntaris a internet. En un món en què sembla que els diners i tot això cada vegada és més important, trobem feina feta de voluntaris que és molt interessant. Doncs, bueno, fins aquí i amb el Jesús ens despedim i molta salut, moltes gràcies i fins ara. Ei, gent, us agrada el contingut dels nostres vídeos? Doncs no oblideu a donar-li un like i seguir les nostres xarxes socials. I de nou, moltes gràcies!